I encetem ja la part final i la part que per mi, com a mestra que soc i que em coneixeu, penso que és, i com deia la presentació, és fonamental per garantir el futur d'un poble, i és l'educació. Des dels més petits fins als més grans. No podem permetre que hi hagi nens i nenes que no poden anar a una llar d'infants que ha costat 1 milió d'euros. 1 milió d'euros per tenir una llar d'infants on el pis de dalt està tancat i on tenen un pati que el menjador de casa meva és més gran. Vergonyós. Vergonyós. On està la formació de la joventut? Recordo jo els primers anys, quan es va començar a gestar tot del museu, jo ja estava interessada en la política del poble i recordo com van haver 2 regidors, un d'ells està aquí, l'Ignasi i el Douglas, que van dir que construir la llar d'infants era una barbaritat, tenint construïda l'escola Pitàgores, el museu. Ara penseu que en aquell moment, si hagués ficat coneixement i haguessin decidit no gastar-se 1 milió d'euros en un edifici amb escales per nens de 1 i 2 anys, on la justificació de les escales van ser per treballar la psicomotricitat dels nens. Una llar d'infants on el pla d'evacuació està a la teulada. Com s'ho faran les mestres? Si han de carregar tots els crios cap a dalt? Com s'ho faran? O sigui, una de les obres amb menys coneixement que s'ha fet aquí al poble. Aquí es veu el que pensen amb la gent. Se va fer molt soroll, potser va ser per una de les causes per les que més soroll s'ha fet en aquest poble, i va ser per protestar per aquella llar d'infants que per desgràcia li va costar el treball a una treballadora. La van fer fora per criticar aquella llar d'infants. Si això no és una dictadura, que vingui algú i m'ho expliqui, perquè és vergonyós, quan s'ha demostrat que aquesta guarderia és una aberració. Tenia l'edifici del Pitàgores, antiga escola, estava feta, planta baixa, un pati immens, i no van voler. Imagineu-vos si haguéssim ficat coneixement i allí se li hagués fet una escola, tant llar d'infants com escola d'oficis. Tenim molts oficis aquí al poble, moltíssims. I per a què? Per a res, perquè la gent jove no tingui res a fer. Tenim un problema molt gran en aquest poble, que és el tràfic de drogues, i això no ho podem amagar. Hi ha molta droga en aquest poble, però pareu-vos a pensar, quina sortida té la gent jove? Cap. Cap. Aquest poble està mort per la gent jove. No hi fan res aquí. És que si us ho pareu a pensar, què hi fas aquí? Jo tinc una gran sort de que he pogut fer la carrera que m'ha agradat i estic treballant a la meva escola. Però si no és així, què fas? Què fas? Sense comerç, sense indústria, sense res. L'educació és bàsica i fonamental, des dels més petits fins als més grans. S'ha de rebaixar la taxa de la guarderia, no es poden pagar 160 euros. Que a Lleida les guarderies privades són més barates. Però què estem fent? Estem mantenint un museu on no hi va ningú. I els crios del poble no poden anar a la llar d'infants perquè els pares no poden pagar la taxa. Això és una vergonya. Això és una vergonya. I s'ha permès. S'ha permès fins que al final què farem? L'any passat 60 nens, aquest any 30, l'any que ve la tanquem? Un altre edifici buit? Per a què? Per fer les coses sense coneixement. Molta il·lustració, però poc coneixement. És una vergonya. Si allí s'hagués agafat la idea que van tenir els regidors que llavors ho proposaven, allò ara seria la llar d'infants, un edifici digne, amb un pati digne, i podria haver una escola d'oficis, on la joventut d'aquí del poble tinguessin l'oportunitat de poder estudiar i aprendre algun ofici. No hi és. Han de marxar. I això no es pot permetre. Això no es pot permetre. No podem voler ser la gran ciutat quan estem deixant morir a la gent. Això no pot ser. És una vergonya. Tenim un munt d'edificis que hem construït per a què? 150.000 euros en un edifici a les piscines. Un punt sanitari, que no era una altra cosa que un bar. Però com amb tot han fet aquí, jo demano una subvenció per comprar-me una cadira i m'arreglo tot el menjador de casa. I així ha sigut durant 12 anys, fins que va arribar el punt sanitari i algú va dir, senyors, això no és un punt sanitari, això és un bar. Això no es pot obrir.
edifici buit. Casa Clara, una millonada. Sí, tot subvencions, a l'Ajuntament no li ha costat res, però ara els que van a fer ioga tenen que marxar abans d'hora perquè se pelen de fred. Qui paga la calefacció de la Casa Clara? Allò havia de ser una entitat per les associacions. Heu vist alguna associació que puguin reunir-se? No, perquè a partir de les 9 de la nit allà no es pot obrir. Qui va obrir el local? Com que qui va obrir el local? Estem pagant un 44% del pressupost del poble en sous. 44%. 2,5 milions d'euros que se'n van amb sous a l'Ajuntament i no hi ha ningú que pugui obrir el local. Això és una vergonya. Això és una vergonya. A la llar d'infants les mestres no poden fer vacances perquè no hi ha gent. Estem pagant 2,5 milions d'euros i les mestres de la guarderia no poden fer vacances perquè no hi ha gent. Una altra vergonya. Ja n'hi ha prou. Ens han fotut el pèl. I ja està bé. Tenim moltes fotos, moltes places, molts monuments, però no hi ha vida al poble. Tenim edificis que estan completament buits. No pot ser. On es reuneixen les associacions? N'hi ha un munt d'associacions aquí al poble. Moltíssimes. Moltes d'elles segurament l'any que ve desapareixeran. Perquè l'any que ve els hi faran pagar uns impostos. Com ho farem això? Doncs nosaltres, des de la nostra candidatura, tenim l'opció de... Perquè ja han anat amenaçant, si entren aquests, us faran fora de l'Ajuntament, que viene el coco. Mentira. Mentira, perquè tenim lloc per col·locar tota aquesta gent. Però col·locar-los a treballar pel poble. A treballar pel poble. I una de les opcions és agafar totes les associacions i que una persona de l'Ajuntament sigui l'encarregada de... O sigui, s'unifiquen, s'ajuden a unificar les gestions de les associacions i aquesta persona de l'Ajuntament és l'encarregada d'ajudar en la gestió, en buscar subvencions, en facilitar papeleo, tràmits, subvencions a aquestes associacions. I des de l'Ajuntament l'únic que hem de fer és dotar d'uns mínims recursos a aquesta gent i donar-los llibertat, perquè siguin ells els que treballin. El que vulguin, però han de tenir llibertat i han de tenir aquest suport de gestió i administratiu des de l'Ajuntament. Gent n'hi ha de sobres. En el tema dels esports, quants clubs hi ha aquí al poble? Un munt. I ens han vingut molta gent dient és que ens estem tenint que buscar els patrocinadors fora perquè l'Ajuntament ens ha dit que no hi ha un duro. No hi ha un duro. Quan val el mural del museu? 15.000 euros. 15.000 euros. Quants diners se'n van a l'EFAC? A mantenir jugadors que són de fora del poble. Vinga, 20.000 euros cap a l'EFAC. Vinga, 18.000 euros més cap a l'EFAC, que pujarem a tercera divisió. Heu vist les grades que estan fent? Tercera divisió. 200 places a les grades. Però que no estem bé. Que no estem bé. Es gasten 200.000 euros en unes grades on t'assentes a la grada i no veus el camp de futbol pel formigó. Però què és això? Però què és això? Això fa falta, O potser feia falta fer un bar en condicions, com Déu mane, i habilitar una mica l'espai. Feia falta una grada amb palco VIP. Palco VIP. Al poble. I mentre està passant això, els jugadors del poble que van pujar a l'EFAK, Divisió Catalana, han tingut que muntar-se un club perquè des de l'Ajuntament no han tingut la barra de dir-los que no hi ha diners per ajudar-los. Au, creeu un club nou que al de tota la vida ja no hi teniu lloc. Això ho volem pel poble, Que el pavelló faci pena. Faci pena el pavelló. Que els horaris siguin un desastre. No hi ha un coordinador d'esports. On està la feina del coordinador d'esports? Perquè arriben allí, doncs estan entrenant aquests, doncs nosaltres també veníem a entrenar, aquí ningú sap res. 2,5 milions del pressupost per a que no hi hagi ningú capaç de coordinar els horaris del pavelló. Doncs tranquils, no vindrà el coco i començarà a acomiadar gent sense coneixement, no. Tranquils que tenim feina per tots. Tenim feina absolutament per tots, perquè hi haurà l'encarregat que serà la persona que anirà a reunir-se amb els comerciants mensualment o quinzenalment o quan ho necessitin
una persona encarregada de donar resposta a les necessitats dels comerciants. Hi haurà la persona encarregada de donar respostes a les necessitats de tots els clubs esportius del poble, perquè n'hi ha un munt, moltíssims. I a molts se'ls diu, no, el mes d'agost no pots fer judo, que no hi ha ningú que pugui obrir el pavelló. O si com va l'alcalde obrir el pavelló, que per això està cobrant. Per anar i obrir el pavelló, per a que la gent del poble pugui fer ús del pavelló. O no és així? Pagar 2,5 milions d'euros en pressupostos per a què? Per anar a picar pedra? Per anar a picar pedra? Per publicar llibres de la il·lustració? Per anar als palcos de tots els actes? Per això hem de pagar 2,5 milions d'euros? Potser ja n'hi ha prou, no? És la sensació de que ens han fotut el pèl. I ja vale, que tots ho veiem, que no veniu un turista a veure el museu. Que tots ho sabem, que mentre estan venent de que col·leccionistes privats cedeixen les seves obres al museu, sabem que aquestes obres són de la col·lecció privada del senyor alcalde. Perquè té la pàgina web, gravats del senyor Josep Ibars. I ell ven la moto de que col·leccionistes privats cedeixen les obres al museu. Mentira! No ve ni Déu al museu. Si ve algú és perquè des de l'Ajuntament es va trucant als ajuntaments dels pobles, sisplau, veniu al museu, que hem de fer veure que ve algú. Després us paguem un dinar por ahí, però sisplau, veniu al museu. Això és enganyar. Això és enganyar i voler vendre la moto. Almacelles no és turisme, no és museu, no és il·lustració. On estan els palaus dels nobles? On són? Tots aquests nobles que es passegen pel carrer, on hi ha el palau? Jo no l'he vist. No podem renegar del que som, i som un poble ramader i agrícola. I un poble. No hem de tenir vergonya de ser de poble. No volem ser la còpia de cap gran ciutat il·lustrada i tindre el gran monolit. Per a què? Què aporta això? Doncs mira, la construcció del monolit ha impedit que es faci el col·lector d'aigües, que anava per sota de justament on va el pirulí. I ara què passa? Que quan plou, què passa? Els que viviu per allà baix. Que s'inunde tot. Quina és la resposta de l'Ajuntament? Compreu-vos barques. A vosaltres això us sembla sèrio? És que val més riure que plorar. Però arriba un punt on ja dius que prou. Prou. Jo vull un poble on els nens puguin anar a la llar d'infants. Vull un poble on totes les festes de Nadal estigui el Xispeta parc obert. Se l'han carregat. El Xispeta, que anys enrere hi havia cua per entrar al Xispeta i se l'estan carregant 2 dies i gràcies. I la ludoteca? On està la ludoteca? On van els nens? On van? Si les famílies no poden pagar extraescolars, on van els nens? On està l'oferta per als infants? On estan les activitats infantils cada cap de setmana? El Dreamland, molt bonic, molt xulo, una vegada a l'any, prou. I els altres mesos? Què fem? Què fem? No hi ha diners. Per unes coses sí, per unes altres no. És una vergonya. Vergonyós. I s'ha d'acabar. Que està tot molt bonic, vale, doncs ara que ja tenim la cara rentada, ens l'han rentat i ben neta, ara anem a fer feina baix. Anem a treballar. I anem a resoldre les necessitats reals de la gent del poble. Anem a donar suport i recursos a qui realment mourà el poble, que seran les associacions, totes, de la primera a la última. I fonamental, donar un paper imprescindible a la joventut. Els joves són qui han de moure el poble. Els nens i els joves són el futur d'Almacelles. I allí han d'anar els diners. Aquí han d'anar els diners. Als crios i a la gent jove. Les festes no les té que muntar un regidor que no en té ni fava. Les festes s'ha d'agafar i agafar tota la joventut i dir, vinga nois, anem a sentar-nos i anem a parlar. Anem a reestructurar les penes. Abans estaven a petar. Fa 2 anys que fa pena i riure. Però clar, quan parles amb la gent, és que una carta val molts diners i no ens la posen.
però el mateix dia de la festa ve la Meravella i la Selvatana. 8.000-9.000 euros en 2 orquestes i la joventut no té res. Però això no pot ser. Això no pot ser. Que en vingui una de bona, però les festes qui les fa? Qui crea les festes? Qui dona vida a les festes? La joventut. La joventut. Jo conec molta gent que ha fet propostes i que ha volgut fer gincanes i se li ha tallat. No i no. No que val molts diners, no que això no pot ser, no que no et poden venir a obrir un local. I on estan els regidors treballant? A cap lloc. Les carrosses ja ho hem nombrat, però és que fa llàstima. El que eren les carrosses aquí a Macelles ja no hi són. Vosaltres creieu que amb el munt d'associacions que hi ha, si no les tens contentes, no et farien unes bones carrosses i no et caldria pagar a ningú de fora. Però clar, després faig l'article El Segre, 2 pàgines a pleno color, les carrosses d'Almacelles, sí, però no n'hi ha cap d'Almacelles. Doncs quin mèrit. Quin mèrit. Déu-n'hi-do. Això no pot continuar així. Estem convençuts que això no pot continuar així. És l'hora de gent nova, gent amb idees noves i gent amb ganes de treballar per la gent, no per les fotos. A mi me donen igual les fotos i els palcos VIPs i que si ha vingut l'amigatxo d'aquí o l'amigatxo... Què més donen? Per a què? Per teu benefici personal? Això no és treballar per un ajuntament. Ens hem de tornar a ficar al cap la idea de que un alcalde o una alcaldessa o els regidors, el poble no està al servei d'ells. No. Ells estan al servei del poble. I si has d'anar un dia a les 12 de la nit a obrir la Casa Clara perquè una associació se pugui reunir, agafes i vas. Punto, per això t'estan pagant. Si és que no hi ha més. No t'han de besar els peus per allà on passes, no. Tu ho has de fer a la gent. Tu has d'estar a disposició plena de la gent. Quan ve un veí a dir-te que facis el favor de solucionar el problema perquè la casa li cau a terra, el que és de tindre la cara molt dura és d'agafar i dir-li marxa de lloguer. Això és un alcalde? Això és treballar pel poble? Això s'està enamorat d'Almacelles? Pues val més l'odi que l'amor, si és així, perquè Déu-n'hi-do. Perquè Déu-n'hi-do. Així que ja vale. Vale de prendre'ns el pèl, de dir-nos que tot va perfecte, que tot són subvencions i que bonito és tot. No. Quan aixequem la catifa, quan s'aixequi l'alfombra d'aquest poble, sortirà el que hi ha. I si no, no tindrien tanta por. No ens amenaçarien. No ens culparien de delictes. No es posarien com es posen. Simplement defensarien un programa electoral, però com no el tenen, i l'únic que tenen ara és la por de que el xiringuito se'ls hi desmunti, potser ja va ser hora de que sigui així. 12 anys ja més que suficient. Amb 8 anys, un polític tindria que estar 8 anys al servei del poble i als 8 anys agafar i marxar cap a casa. Res de sopars pagats per tots al Bétula. Res de viatges pagats per tots a fer turisme pel món. Aquesta no és la feina d'un alcalde. I ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. S'han de limitar els sous, s'han de limitar els mandats, 8 anys a treballar pel poble i cap a casa teua. Aquesta és la sort que tenim a la nostra candidatura de que no hi ha ningú polític, que gràcies a Déu tots tenim la vida solucionada, soc funcionària, tens l'empresa, tens la teva feina, i tots tenim clar que venim aquí a treballar per la gent 8 anys i després cap a casa. Però treballar per la gent, no omplir-nos les butxaques. I ja n'hi ha prou. Anem a treballar, a donar sortida, a donar activitats als infants, a que la joventut pugui moure el poble, a que la gent pugui treballar, a reforçar el comerç, a reforçar l'agricultura i a donar una nova imatge d'Almacelles, no només fotos, pedretes i flors, sinó que el que surti als diaris sigui que Almacelles ha implantat nous comerços, que els empresaris nous tenen lloc per posar-se, que les associacions tenen llocs on reunir-se i que tots junts podem treballar. Això és el que volem. Aquest és el nostre camí. No serà fàcil, igual que no ha estat fins ara, i ja ho sabem. Sabem que hi ha moltes coses que ens podem trobar que poden ser molt difícils, però, com deia el vídeo, entre tots i totes és possible. Així que moltes gràcies i ens veiem pels carrers
perquè estarem cada dia pels carrers del poble, matí i tarda, amb la nostra paradeta muntada, per a que qui vulgui pugui venir, fer preguntes, propostes, crítiques, el que vulgueu, tot serveix per créixer. Així que moltes gràcies i ara obrim un torn obert de paraules per si algú vol comentar, preguntar o dir alguna cosa. Moltes gràcies.